Bon dia, em dic Àngela i us dono la benvinguda al capítol número 16 de Em fa feliç, un podcast de teixit en català. Per qui no ho sabeu, em podeu trobar a les xarxes socials tant a Instagram com a Ravelry, com Em fa feliç, us ho deixo per aquí com sempre. I bé, ara diré, Àngela, on t'has ficat aquests 2 mesos? He estat més de 2 mesos sense gravar. Doncs res, com ja sabeu, vaig començar una feina nova, el tema és que he anat bastant de cul, parlant clar i en català. He teixit poc, em vaig encaparrar amb diverses coses per teixir, ja ho veureu perquè no vaig avançar, després encara va convèncer la Bego per començar una altra cosa, i jo endavant. I així, i entre una cosa i l'altra he fet vacances, avui és el meu últim dia de vacances, diumenge dia 27 d'agost, demà torno a treballar, per fi plou, sapigueu que he deixat la porta del balcó una miqueta de res oberta perquè la boira la tinc a fora sentada en el banc mirant com plou, encantada de la vida, i així pot entrar si vol i sortir com vulgui, espero que no hi hagi molt de soroll, i ja. Si voleu us començo ensenyant les coses que he acabat i per anar bé per ordre cronològic, d'acord? La primera cosa que vaig acabar us vaig dir que estava fent uns granis per fer el top 13 de mayo dins un cal que ha organitzat l'Helena de Bully Ellen, hola guapa. El tema és que jo vaig comptar si cada quadrat fa 12 centímetres. Un grani és un quadrat així de ganxet. Dic, si cada quadrat fa 12 centímetres, jo posem que no vull que em vagi estret, vull que em vagi una mica balder, 120 centímetres, i bueno, doncs vaig dir, doncs apa, 12 centímetres, 120 centímetres, llavors serien en total 10 granis de contorn. Ella em feia molts menys, la veritat, i després jo vaig dir, a més vull fer-ho més llarg, doncs em vaig posar a teixir granis. Val? Què ha passat amb això? Us ho ensenyaré fàcil, perquè vaig teixir els granis, els vaig cosir, efectivament això fa els centímetres que tocava, perquè ja m'he posat una camiseta per poder fer això, Doncs si jo agafo un poso això, que ja veieu que no té ni tires, perquè ha sigut un fail al final, perquè una també la caga, vale? Jo si agafo un poso així, al principi dius, ostres Àngela, que et va estret. No va estret, al contrari. Em sembla que us aparto una mica. Així em veurà més bé. No va estret, al contrari, aquí va com ample, fa coses rares, suposo, és que el ganxet no és punt. Però veieu, no, el que vull dir, de panxa me va bé, d'aquí em va així com xungui i em faria, per molt que posi tires, m'acabaria fent bossa, per aquí en el costat si no, i dic, saps què? Que no m'acabaré posant, perquè no m'acaba de convèncer. Però bueno, jo volia fer alguna cosa a ganxet, em feia gràcia fer-ho amb el cal de l'Helena, però bueno, si mireu les mides, doncs això acabarà sent que ho cosiré per aquí baix, hi posaré un coixí, i ho cosiré per dalt, i teniu un coixí ben colorit pel sofà. Tot això ho vaig fer amb cotons que tenia de hobby, ui, també trona, amb cotons de hobby, i altres cotons que em va passar una caixa la Bego, i ja. Molta més cosa no us puc dir, són granis de tota la vida i així. Amb això ja us dic que em va menjar molt de temps perquè una ganxet no en sap fer gaire, val? I al principi molt emocionada quan vaig començar a veure, clar, primer també el pal és que jo no soc de cosir, llavors el pal que em va fer començar a cosir tots els quadrets, us podeu imaginar, i així. Em vaig quedar una mica plof quan no va quadrar, però a veure, que no és cosa pas de patró ni res, perquè a més el patró és tot així en vídeos, vull dir, per tontos, parlant clar, que jo ha sigut perquè m'esperava que el ganxet fes una mica més com el punt,
però no és el mateix, el ganxet es queda puesto, no és una cosa com el punt que ara cedeixo d'aquí i ara quedo normal d'allà. Val? És el que hi ha, d'acord? Aquesta és la primera cosa que vaig acabar ara farà un mes i alguna cosa, però ja veieu que el tinc aquí en stand-by per acabar fent un coixí, que quedarà un coixí molt xulo. La veritat, encantada de la vida. I per cert, els vídeos de l'Helena, que per qui no ho sàpiga es diu Bully Ellen, a Instagram segur, a Ravelry no us ho sabria dir, però diria que també. Vale? Doncs en el vídeo explica superbé tot, a més també té un podcast, aneu-lo a veure, és molt divertida. Ella és de València, el podcast el fa en castellà, però entre nosaltres parlem en català. Que si mireu en el meu feed dels meus vídeos, li vaig fer una petita entrevista. Vale? I aneu-la a veure, li farà gràcia. Ara em torno a vestir una mica, que tot i la camiseta em sento una mica que no acaba de ser. Després el segon projecte que vaig acabar va ser pel cal d'estiu. Aquest estiu, com que estava veient que hi havia molts de cals de samarretes, dic, Àngela, què vas a fer tu ara un altre cop? Un cal de samarreta com l'any passat. I dic, saps què? Aquest any l'operació biquini la farem de complements. Complements que poden ser bosses, poden ser xals, no sé si algú ha fet uns mitons, no estic segura. El tema és que fos per l'estiu, vale? I això s'acabava Quan s'acabava? El 31 de juliol, perquè era juny i juliol, el 31 de juliol, vale? I llavors jo vaig fer aquest bolso, que és el Peacock Feather, em sembla que es diu. Ara no hi ha res a dins perquè vaig anar a excursió amb l'Eudal i vaig treure les coses del bolso i vaig posar-les en la motxilla. Vale? De normal això seria, és com no un mystery cal, però sí que era un cal que anava com per etapes. El patró és gratuït, tu vas al Ravelry i el busques, que jo us posaré l'enllaç, i et dirigeix a la seva pàgina web i te diu pista 1, pista 2, pista 3, i tu vas fent les pistes. Allò, comences per aquí al mig i diu pista 1 i potser fas això fins aquí, pista 2, després anar fent. Vale? Com veieu és ganxet i a més és amb això, que tu agafes, vas teixint, no sé ni com punyetes es diu, vale? Que tu agafes, vas teixint i potser en aquesta volta el que fas és, en aquesta volta d'aquí dalt enganxes els punts d'aquí baix, de manera que va fent tot el relleu. Ja hi ha qui m'ha dit que en viu és molt més xulo, molt més bonic, que llueix molt més. Val? Llavors també et fa fer les sivelles a l'última de les pistes i t'explica com fer-ho per posar-li un forro. Jo he fet un forro, li he posat aquests imants i amb això n'hi ha prou. Vaig comprar la nansa, que aquí la veieu curta però en veritat és llarga, però me la vaig posar curta perquè, mira, en aquell moment m'anava bé fer-la curta, de vegades la pots fer llarga i llavors la portes creuada, però vaig pensar, deixa'm fer una nansa així, en plan metàl·lic, em fa gràcia perquè en una de les fotos dels patrons també es veu. Val? No l'he fet cap butxaca i el forro l'he cosit amb la màquina, per aquí fora apenas es veu. Val? El ganxet que he fet servir ja no me n'en recordo. La veritat és que jo amb els ganxets, ho dic, és que el ganxet me n'he donat, pot ser que se'm doni, a veure, no se'm dona bé perquè això que es veu aquí tan allargat, ho veieu, aquí tan allargat, això haurien de ser cigronets i sembla més aviat mongetes del ganxet, mai millor dit. Vale? I a mi se m'ha fet molt pesat. Amb el ganxet no disfruto com disfruto amb la mitja. Suposo que hi ha gent que som de ganxet i hi ha gent que som de mitja. Doncs jo soc de mitja. Deixaré de fer ganxet? No, perquè ja us vaig dir que volia fer els amigurumis aquells de Toft. Ja aniré fent en algun moment. De moment passo de fer ganxet a molt de temps, ja us ho dic ara.
El que sí s'ha posat a fer ganxet és el meu fill, perquè més d'una vegada em fer això, va dir jo vull fer-me un gorro com no sé qui de One Piece, dic vale, no em va dir em pots fer un gorro com no sé qui de One Piece, vaig dir no, te'l fas tu. Van provar amb una llana que ens va deixar la Bego i així, i el nen no li va acabar de... Bueno, és que era una merda, perquè allò era molt xungo, i més quan comença a fer una cosa, em comença directament al gorro, un circular, un caos. Ara està fent uns agafadors, o sigui, en pla i narinant. Doncs això. Molt contenta aquest bolso perquè l'estic fent servir molt, però ganxet ja m'has vist prou. Al seu dia, per fer el bolso aquest, vaig comprar 2 troques d'aquestes, de Cat i Harmonia. Vale? Ara no sé si en principi sí. Aquesta és de Cat i Harmonia. M'ha quedat aquesta d'aquí. He pensat que potser per l'estiu vinent em puc fer un xal d'una troca. És una opció. Vale? Això és 100% cotó. Ah, per cert, que m'estic fent gran de cop. Estava teixint, què estava teixint? Em sembla que estava teixint això, i eren com les 9 del vespre i compteu que és estiu, o sigui encara hi havia llum. De cop em vaig trobar que si me l'acostava aquí ho veia borrós. O sigui, he de començar a apartar les coses. Jo abans aquí veia bé, ara veig borrós. O sigui, abans per veure borrós m'hagués hagut d'acostar així. Doncs ara aquí encara veig borrós. A partir d'aquí veig bé. Que m'estic fent gran. I no pot ser. Tot s'ha de dir, la setmana vinent és el meu compleanys. El 31 faig anys i ja en seran 44. Vale. Que a veure, que no tinc per què, que estic operada a la vista, però ja em van dir que la vista cansada i això, aquestes coses de l'edat, les tindria igual que algú que no tingués. Segon projecte acabat d'aquest estiu, la bossa. Peacock Feather, o Peacock Casa Feather, o Peacock Feather Bag. Us ho poso per aquí, com sempre. Llavors, tercer projecte acabat. Entremig de tot això, la Bego amb les seves idees fantàstiques de ai, és que vull fer una camiseta, ai, és que no tinc res per teixir, perquè ella, la bossa que va teixir, que era estilo Prada, que era una còpia de Prada, per la Ushuaia la va fent un flash-flash. La tia és que és una màquina fent ganxet, però una màquina. Només diré que ara mateix està fent unes cortines, amb un fil que quasi no és com un cabell, però ahí va, no? És més prim que un fingering allò, em sembla que és un lace, vull dir, una cosa superprima, està fent unes cortines. Doncs va acabar en un moment, va acabar de fer la seva bossa de Prada per la Ushuaia, que és la seva filla, i va dir, és que jo vull fer la camiseta, vull fer-me una camiseta o alguna cosa, dic, home, jo, com ja sabeu, hi vaig dir en el podcast, m'havia comprat aquestes troques de bambú de Hobby per fer una Lydia T. I vam dir, doncs vinga, posem-nos-hi. Clar, jo entremig tenia com 50 coses, una tabalada del 15, ja us dic, una tabalada del 15. Ara mateix estic fent allò en plan monògamo fins que acabi, perquè m'estic posant histèrica. Tanta cosa començada, ho sento molt, però jo no puc. Acabo de veure una garsa i com la gata l'hagi vist, perquè la tinc a la barana al balcó, la garsa. Com la gata l'hagi vist, riurem. Doncs això, que me n'he anat. Se m'ha anat la pinça. Sí, està allà. La gata no l'ha vist, no ha dit res. Deu estar dormint la gata. Doncs ho dic, la vaig agafar i dic, vinga, doncs fem la Lídia, que jo volia fer la Lydia T. La Lydia T és de la Juana Román, si no m'equivoco. És un patró que jo l'he teixit en anglès, perquè sabeu que m'aclareixo més, però el patró està en espanyol. Us el poso per aquí com sempre. I què us he de dir? Que tothom n'ha parlat, tothom l'ha teixit, tothom tot. El que sí que us puc dir és que jo, perquè clar, aquest bambú de Hobby és gruixudet, és quasi es pot dir que es comporta com un deca, val?
Llavors, el patró de normal voldria una mostra, veig al principi de tot, on tens la mostra. El patró de normal, tornem-hi, on estàs? Fins que no hi arribo. Estem parlant que es fa amb un fingering. Val? Un fingering estem parlant també que serien 24 punts en 10 centímetres. Teixit amb agulles, no em dius amb quines agulles, noia? Bastant més petites que les meves. Bastant més petites que les meves. A veure, Àngela, és que això m'ho he preparat bé, ho esteu veient, que sí? Està super ben preparat, Àngela. Mare de Déu, em prendré mal. Aquí diu els punts. En sèrio no trobo en quines agulles està teixit això? Diu els punts que fa servir. Aquí de l'altre costat. Ella teixeix amb agulles del 3,5 per fer tot menys el que és els elàstics, que fa amb agulles més petites. I amb agulles del 3,5 ella té 24 punts per 10 centímetres. Jo ho he teixit amb agulles de 3,75, són les mateixes agulles en què vaig teixir el Holiday, no me'n recordo, a Sabine Norlund, amb el mateix fil, i m'agrada molt allò com queda, perquè dic, com ho apreti més queda massa enganxat i va ser que no. Vale, amb agulles de 3,75 i a mi em dona 20 punts i 31 passades en 10 centímetres. Vaig agafar aquell top que està rentat i re-rentat 80 milions de vegades i vaig fer-ho servir de mostra. Atenció, perquè si has teixit amb un fil, fes servir aquell teixit com a mostra d'atenció i t'estalvies la feina. Vale? Doncs clar, amb tot això em vaig haver de fer bastanta, la talla 3 em vaig fer. Val? Com ja sabeu, es fan primer els ombros amb aquest calat superfàcil, que és el mateix calat que el... Punyetes, avui estic espessa, És el mateix calat senzill que el Charles Haspe, el que vaig fer amb les boletes, el de les pedretes. És exactament el mateix, o sigui, com el vaig mirar una vegada, de refresco, i s'ha acabat. Les mànigues comencen per aquí, fins aquí, fas després l'altra fins aquí, agafes punts per l'esquena, aquí veieu que és coll de pico, al darrere és rodó. En principi, el que jo tinc al darrere seria al davant, però jo em deixo el coll en V baixa, coll de pico, al davant. I darrere tenim, ara ja de genolls, i darrere tenim el mateix calat, espero que es vegi, tenim el mateix calat, que va fins a baix del tot. Que inclús estava pensant, i si el fa rodó davant i darrere? Però dic, deixo estar. Com veieu, llavors s'ajunta. Aquí fa unes disminucions, com les noies que tinc al grup d'en Fa Feliç, vaig preguntar si les feia o no, i sort que les vaig fer, sort que vaig fer cas, i ja. Aquí la camiseta, el pantaló m'arriba per aquí, la camiseta l'he deixat llarga, però aquesta és llarga, em va com quasi mig cul. I després l'elàstic, he fet un elàstic normal i corrent, però fent la cosa que me l'embolico una mica més per guanyar tensió i ja. Aquest està fet amb la mateixa agulla. Ui, què ha passat aquí? Mireu, veieu aquí que es veu com raro? És un té rematat per dins. Es veu com raro, però bueno, m'és igual. Llavors reculls els punts de tot arreu, agafant el punt que havies afegit aquí abans d'ajuntar les peces per fer el coll en V baixa. M'agrada molt la manera aquesta que explica ella de fer les disminucions, perquè en veritat és una sola disminució que de 3 punts en fas un. Superguai. Hi ha vídeo, us aviso. Ella explica per dummies, totalment per dummies. Quina pega té? Doncs que se li desenfoca.
i si se te'n va una mica i dius, ai, no sé què, es desenfoca. Ella n'és molt conscient que se li desenfoca els vídeos, val? I el que fa és tornar-ho a repetir i mirar d'enfocar-ho, que se li torna a desenfocar, però ella amb molta paciència explica superbé, vale? Llavors reculls els punts de la màniga i el mateix, mànigues i el que és el coll sí que l'he fet amb una agulla, em sembla que era mig punt menys, sí, jo he fet amb 3,75, sí, era amb 3,75, doncs amb 3,25 vaig fer els elàstics aquests. El del cos no, el del cos és tal qual. Val? I després el tancament vaig fer servir, aquí tancament normal, perquè si no s'esboca un piló, ja veieu com me va, que es podria esbocar, però no. Per cert, abans de fer el coll me'l vaig posar i com que anava per aquí. El coll ajuda molt a posar puesto. Això no us espanteu si ho feu. Vale? Aquest sí que és un tancament normal, aquest jo per por de les meves ales de ratpenat vaig fer el tancament superelàstic de la Jenny i Judy, una de les dues, i llestos. Bloquejar, no vaig estirar res de res, mullat i fora. Què m'he trobat aquesta vegada? L'anterior vegada vaig fer servir aquest bambú, era blanc. El blanc, pues, cap problema. Vale? Clar, és un color que no sagna, perquè no hi ha color. Què m'ha passat amb aquest? A la que vaig posar l'aigua va quedar del color, la gelatina aquella de maduixa, doncs va quedar aquell color l'aigua. Em vaig cagar en tot. Vaig flipar molt. Dic, bueno, el vaig esbandir jo que sé quantes vegades. Vale? Fins que l'aigua mitjanament va quedar un color tirant a transparent. Llavors què va passar? Doncs que el vaig eixugar, dic, estirat així prou, no el vaig ni estirar ni res, el vaig donar jo una mica forma així amb les mans, però ni pinces ni res de res. Vale? Me'l vaig posar. Vaig dir, l'estreno. A més vaig dir, el bloquejo ràpid perquè el dissabte anem a dinar amb uns amics del Quique i vull agafar i vull estrenar-lo que em fa il·lusió, vale? Anar una mica així guapa, més portar una cosa que hagi teixit jo i així. Doncs molt bé, me'l poso amb uns pantalons de color crema i començo a veure que es queden rosats. Això és un color cirera, ja el veieu més clar, a càmera es veu molt més clar, però en veritat és un color cirera. Us feu una idea, I començo a veure que es queden rosats els pantalons. I jo, merda, que això està perdent color. Cago en l'ou. Aquests pantalons m'encanten, perquè són dels pocs d'estiu que puc portar bé la feina, no? M'encanten, ai merda. Jo així. Doncs res. M'agafo, com que a més jo estava conduint, allò que tens el cinturó just per sobre la camiseta, com que és llarga, per sobre la camiseta, i allò que agafo, i si això és la meva cama, la part alta de la cama, faig una mica així i veig que es perd. O sigui que està deixant anar borrissol. Suposo que quan el renti de debò, perquè aquest anirà a la rentadora sí o sí, les primeres vegades el posaré sol, fins que no vegi que no em deixa anar borrissol, doncs suposo que anirà deixant borrissol d'aquest de color cirera. Vale? A part d'això, superbé. Molt contenta el patró. Contenta com em queda, també podria haver fet una mica menys talla, perquè veieu que grandet em va, però tu estic en una època que vull que em vagin grans les coses, tu. Vale? Així hem fet la captura per al principi de pantalla, pel títol, Doncs així, molt contenta amb aquest. Doncs aquest és el tercer. Heu de comptar que aquest me'l vaig endur ja, estant de vacances, vam anar a passar un cap de setmana romàntic amb el Quique a casa de la meva mare, perquè la meva mare i el nen estaven a Alemanya. Val? Vam dir, anem a Lloret, que ja podem anar a la platja, podem fer com de nòvios, podem baixar al poble a sopar i després anar a fer un còctel a algun puesto. Doncs jo vaig estar, o sigui, quan no vam fer res, a part de sortir a esmorzar cada dia, anem a la platja, a les 11 tornem cap a casa, vam comprar, em sembla que 1 o 2 paquets d'amanida i amb això menjar quasi 4 dies, l'amanida, alguna cosa de carn a la planxa, no sé què, vam sortir a sopar, vam passejar molt,
Però clar, molta estona estan realment que si aquí que fa la migdiada, a mi ja fa anys que no funciona això de la migdiada, doncs jo vinc a teixir. A la terrassa està bé, tot i així feia calor, tot i la brisa marina, feia calor perquè ma mare té un pis a 5 minuts de peu de la platja. Vull dir, estàs a prop, tens l'airet, allà és més fresc que aquí, i així, no? Doncs vam agafar i doncs vale. Doncs a Bessento vaig anar teixint a saco. Només em vaig portar això per teixir, perquè dic, una cosa i prou, Àngela, perquè ja està bé. Ja està bé. Val? I llavors agafa i la Bego va venir aquí a casa, ella ja havia acabat i va venir a fer-me de babysitter, a cuidar-me la boireta. No? Va venir també amb l'Uxue, així podien baixar a la piscina a banyar-se si volien, aquí a casa tenim aire condicionat, s'està fresc, no? Ja vulguis que no, la Bego diu que són les seves prevacances abans de les vacances. Ara mateix la tenim en el poble, fent vacances de debò. Hola, guapi. Doncs llavors vaig agafar i la Bego em diu, és que no sé què teixir, és que ja ha acabat el lidiatí, ja sí que tinc uns mitjons així per acabar, però o potser podria fer-ne uns altres, que tal, que patatim, que patatam. Dic, sí, mira, jo agafo, m'emportaré segurament el Lídia, potser m'emporto també el Sunset Highway per fer la màniga, perquè ara ja sí que només me queda això, me queda acabar una màniga i fer l'altra i tal. Diu, a veure com el tens? Me l'agafa mentre estava fent aquí la maleta i comença a teixir una mica de... Jo tenia la màniga com per aquí, del jersei, doncs agafa i comença a teixir, va fer 4 o 5 passades, la tensió igual. Diu, ja t'acabo jo la màniga. A més, com us vaig ensenyar en el... No sé si havia arribat això. Al podcast anterior us havia ensenyat que l'elàstic era molt curt, el que deia la dissenyadora, a més és un 3 drets, un revés, i es cargolava un munt. I dic, mira, Bego, has vist això? És que a més mira com es cargola, l'hauré d'agafar, agafar tots els punts, desfer, i tu saps que a mi desfer a mi em mata. No pateixis, saps què? Com que no tinc res per teixir, perquè sí que portaré les troques de cotó per la cortina per embolicar les troques, perquè tinc jo aquí la nostra devanadora, la nostra... Com es diu en català? Embolicadora de troques? Es diu la ovilladora? Trocaladora? No, una trocaladora fa forats. Bueno, ja m'enteneu, oi? Allò que li vas fent a la manivela, va rodant i et fa el cake. Doncs així, agafa i me diu, ja t'acabo jo la màniga. Diu, i em sembla que va passar ni un dia i mig, i me diu, ja tinc la màniga acabada, mira, ja tinc l'elàstic. La mare que l'ha parit la tia, no? I no em va fer l'altra màniga perquè jo m'havia de pensar molt bé com havia recollit els punts aquests d'aquí baix l'aixella i tal. Doncs a tot això vaig arribar a casa i em vaig trobar el Sunset Highway ja amb la màniga feta. És el següent projecte acabat. Acabat no vol dir amb els fils recollits, vol dir que l'he tret a les agulles. Perquè amb això hi ha gent que diu no fins que no està bloquejat i els fils amagats. Ai no, fins que... Jo un cop el trec, per mi està acabat. I estic contenta perquè el podré portar al Barcelona Nits. Punto, pelota. Sunset Highway és un patró de la Johnsons, de la Caitlin Hunter. Vale, mireu. Ara no està bloquejat, però veieu, va més o menys a la mateixa altura que la camiseta. Les mànigues, si us volia explicar, la Bego va teixir fins aquí, un tall així, que li quedava, em sembla que era, i després ella va fer, li vaig dir que l'elàstic ha de ser llarg, i em va fer l'elàstic fins aquí. Quan el vaig emprovar, dic, punyeta, jo és que tinc... A veure, que això encara s'ha de bloquejar, vale? Dic, jo no tinc els braços tan llargs. Llavors, clar, a més vaig dir, quedava molt ample. Bego, ara veuràs, veus l'elàstic fantàstic, l'ha fet d'1x1, normal i corrent, tancat, fantàstic. Això queda molt maco, segurament hauré de rematar forats i així, però bueno, em vaig posar a fer aquesta altra màniga. Encara amb aquesta màniga la tenia tal qual l'havia fet la Bego, vale? Vaig posar-me a fer aquesta màniga, amb les disminucions que tocaven, perquè el patró no disminueix i aquí fa un color work.
que jo aquí ja me'l vaig saltar. I llavors, quan vaig arribar a la mateixa altura on aquí s'acabava, que és la manera que començava l'elàstic, vaig dir, és que jo això ho veig molt ample, dic, deixa'm... Quina calor. És cristiana. Us ho explico ràpid i me'l rec. Vaig dir, bueno, doncs deixa'm disminuir, deixa'm mirar el patró, perquè jo sé que fa unes disminucions, deixa'm mirar a quants punts he d'arribar segons la talla que he teixit. Vale? Perquè no sé si us vaig explicar que el Colorwork vaig començar amb una talla, quan vaig separar mànigues i això, demanava muntar 20 punts aquí sota i em vaig muntar només 10. De manera que quasi vaig anar una talla per sota. Doncs ho dic, vaig agafar, vaig mirar a veure per la talla quants punts havia de tenir aquí en el puny i tot i així, mireu. Vale? Vaig disminuir, em sembla que eren 12 punts i vaig fer el puny. És que mireu, on m'arriba. La Bego havia fet 50 passades i aquí en tinc 25. 20? Em sembla que 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20 passades, la Bego n'havia fet 50. Més del doble, us podeu imaginar, no? Realment a mi em quedava llarguíssim allò. Doncs res, vaig agafar, a més vaig disminuir d'agulla, vaig agafar una agulla menys i no mentida, no vaig disminuir d'agulla però sí vaig fer la cosa aquella que m'embolico jo així i així agafa més tensió i me queda més tancat. A la Bego de normal ja li queda així, però clar, com que tenia més punts quedava molt ample i a més per aquí llarg. Què va fer l'Àngela? A part de treure's el jacera que s'està morint, vale? Doncs Àngela va agafar el que havia fet la Bego, vaig recollir punts de tot el vol perquè a més la Bego, com que és molt apanyada, em va deixar el marcador posat on començava el puny, vale? Doncs vaig recollir tota aquella franja, vaig fer directament les disminucions i vaig teixir les 20 passades. I jersei acabat de quan va ser? Sembla que va ser dilluns o dimarts d'aquesta setmana. Vaig acabar-lo. Pues apa, jersei acabat, super contenta. Suposo que us agrada tant com a mi. I ja tinc ganes que faci fresca per posar-me'l. Està tot teixit amb fingering. Ara us dic amb quina agulla l'he teixit jo. Com que tinc aquí la tablet perquè em sembla que és el millor, perquè així puc anar mirant les coses. Vale? Aviam, aquí, el Sunset Highway. Ara bé, Àngela, t'ho hauràs apuntat? No ho sé. Sí, mira. Amb agulles del 3,5 per tenir 24 punts i 30 passades. Aquesta benvolguda senyora fa servir 2,75. Ah no, 3,5 igual. 3,5 igual. El que passa és que jo tinc 24 punts en 30 passades i ella 22 punts i 24 passades per als 10 centímetres. El tema és que com que va haver aquesta diferència, per això vaig fer una talla més d'aquí. Suposo que al moment de fer la mostra devia estar més tensa, després em vaig deixar anar, com passa sempre, i per això va quedar un canessó així de gran. Bloquejaré, només estiraré una mica aquí perquè el dibuix es quedi més bé, perquè no sé si ho veieu però està una mica apretadot, vale? Però ja està. A part d'això, el de més, potser sí que faci una mica d'estirada, molt poca de màniga, molt poca, vale? Però ja està. Aquí tenim el Sunset Highway. Vale? Llanes, ja us les vaig dir, però ho torno. Irish Fairy Tale Sock, en un color gris que m'ha quedat tota una troca entera. Vale? Aquest d'aquí que va variant de color i no sé si es veu però fa una mica de brilli-brilli, també és un Irish Fairy Tale de mitjons també, soc. Llavors aquest de color pressa que vaig estar buscant per tota la fira de Madrid és un Robledal de la Santa i el color principal és Gusto Bull Nocta, ja mitjons, que eren, és aquella oferta tan xula a Barcelona nits, que eren 3 troques, 30 euros te regalen la quarta, o sigui, 4 troques
1.200 metres en total, perquè són de 400 metres, si no m'equivoco, a 30 euros. M'ha sobrat una sencera, o sigui, tinc una sencera d'aquesta, una sencera de la gris, la del Robledal, com us podeu imaginar, passes el dit per aquí, notes tant la diferència de suavitat. Aquesta és suau, una passada. La del Robledal me queda pràcticament el troc entera. Aquesta d'aquí ara veureu que també em queda pràcticament el troc entera, però ja té projecte. Vale? I així. Contenta com un gínjol, esperant que arribi... ara que acabin les pluges, perquè això no durarà gaire, tot i que ens agradaria que durés un mes sencer, però no serà així, noies. Em sap molt de greu dir-vos-ho, no serà així. Doncs això. Per cert, el jersei del Sunset Highway l'hauria d'haver acabat a finals d'abril, no, a finals de maig, amb el cal Primavera en Technicolor. L'he acabat el mes d'agost. Però bueno, total, jo no participava en el premi, perquè el donava jo i queda lleig que una mateixa participi en el premi. El bolso sí que el vaig acabar dins de temps en el bikini, en l'operació bikini 2023. Val? Llavors, ara mateix que estic teixint en plan monògam, quasi 100% monògam. Quasi, perquè fer la mostra d'atenció del que serà el proper projecte. No sé si recordeu, al maig vam fer un recés a Esponellà i allà vam començar a teixir el Chal Veritas del nostre estimat... Ai, que malament que estic. D'en Beagle Knits, ara no em recordo el nom. Però bueno, el tema és que abans de deixar-lo en stand-by perquè em venien les altres coses, el tenia on està la matrícula aquesta. Val? Doncs aquesta setmana he teixit fins aquí. Perquè s'avança força ràpid, no he teixit molta estona. Si avui l'editar no se m'ho menja tot, doncs pot ser que teixeixi una estona més. De moment va així. És un xal, no és complicat quan pilles com funciona. El tema és que ara mateix vaig amb dos gràfics, perquè això d'aquí de les creus ja m'ho sé de memòria, això d'aquí no et fa falta gràfic i les dues vores les compto com un, val? Perquè tens la vora dreta, la nativitat, el que dèiem les creus, que no sé si són les torres o què és de la Sagrada Família, després aquesta part d'aquí que només és una textura, i l'altra vora, que és un gràfic mirall del dret. L'estic teixint amb una llana de mitjons, una soc de Feliz i Punto, que és de Serinyà. El recés el van fer a Esponellà, Serinyà està una mica de res més amunt. I aquí està. L'aniré fent, el vull tenir acabat per Barcelona Nits, que hem dit amb la veu que ens faria molta il·lusió fer-nos, amb l'Antonio, fer-nos una foto amb l'Antonio de Beagle Knits, amb el xal Veritas. Les dades les deixo per aquí baix com sempre. Val? Doncs amb això estic avançant mentre he començat una mostra d'atenció al que ve després. Per qui s'ho pregunti, a la princesa, la boira ja ha entrat. Per qui s'ho pregunti, no he acabat la manta, no us l'ensenyaré. Em queda un tall com així, un triangle així, em queda més o menys, per acabar-la. Si l'avanço, ja us ho diré. Després, carinyo, ja no ens rasquem. No te rasquis allà, t'he dit que no. Doncs després tinc el Starlight Sweater, que és un de trenes de la Kutobakika, que el vaig deixar allà parat i ja s'ha quedat, allò fa molta calor per teixir-ho també, ja es farà. No patiu, ja es farà. I tinc uns mitjons, que aquests són els que ara tiraré un altre cop al bolso, per portar amunt i avall. I a tot això
a tot això, ara ve el següent cal, que començarem la setmana vinent, el dia 1 de setembre del 2023, que serà el cal es diu On hi ha pèl i alegria. Cal on hi ha pèl i alegria. Per aquí el queda cartellet. Val? De què va aquest cal? És molt fàcil. Heu de fer un projecte que tingui moer o alguna fibra peluda. Podeu agafar el vostre gat, Vine, princesa, que t'agafo. Podeu agafar el vostre gat, que és pelut, i teixir-lo. Digues, hola, carinyo. Hola. Hola, he dormit allà amb la pluja, ara he tornat. Apa, tira. Ui, que rasca. Sentiu soroll, és ella. Vale? Doncs això, no. És on hi ha pèl i alegria. De què es tracta aquest cal? Doncs de fer servir una fibra que tingui com el moer, que té pèl, o que tingui aquest look pelut. Em serviria també, hi ha una fibra sintètica que sembla que puguis fer el monstre de les galetes. Aquell també serviria, perquè és pelut. Vale? Jo quina fibra faré servir? Primer de tot, el patró que faré és el clay de la Pope Vergara. Us el deixo per aquí una foto. Si veieu, el clay de la Pope Vergara té el coll, que està fet amb un fingering, i ara reconeixereu la troca de seguida, que jo faré servir aquest fingering, que és el del Sunset Highway. Amb això faré el coll, els punys i l'elàstic de baix. Vale? I com a fil pelut volia provar el Midnight Soul de Camarose. Veieu aquest? És pelut, sembla moer, si no t'ho diuen, tu dius això és moer, però la que vas veure la composició és 54% baby alpaca, 36% tencel i 10% llana de merino. Vale? I a tot això, la Pope hi posa el que diu ella, mostacilles, d'aquestes de clay, que jo hi posaré aquestes, combinaré aquests 4. El que faré és desmuntar el nylon d'això, tirar-ne un tàper, mesclar-los bé i després anar enfilant en sense ton ni son. Perquè després tot el jersei va, de tant en tant, porta una cosa d'aquestes. Ho divertit, que jo veig que pot ser interessant, perquè ja sabeu que jo vaig posar pedretes amb el xal Haspe, és que això no va amb el ganxet, que podries fer-ho, perquè la Mireia del Mundo de Mireia, el seu se l'ha fet així, que l'altre dia vaig preguntar a la Mireia. Però jo el que faré serà diferent, faré amb la tècnica que diu la dissenyadora. Ella què fa? Clar, aquí estem parlant que són... Ui, que ja he fet la mostra, Mare meva, quin liu! Són 2 troques teixit a la vegada. Aquí se m'ha fet ja un nus, anem bé. Teixit a la vegada i a més amb una agulla bastant gruixuda. Jo he fet la mostra, ella teixeix amb un 5. Jo he fet la mostra de 2 maneres. La tinc bloquejada i tot, La part de baix està feta amb un 5. Veieu? La part de dalt amb un 4,5. Jo teixiré amb un 4,5. És que és un núvol, És un núvol. Però si veieu la del 5 es veu encara més obert. Doncs de tant en tant hi va posar una pedreta. Doncs ella què fa? Ella agafa el fil, agafa el fil, sí, tinc un nus aquí mig. No, ja està. Agafa els 2 fils i enfila totes les pedretes aquí. El soroll que sentiu és la boira un altre cop. Enfilo les pedretes aquí. Llavors el que sí que he fet és anar al senyor Amazon, el nostre amic, i m'he comprat unes agulles per enfilar pedreria. Perquè tu has d'enfilar totes les que puguis, perquè clar, si te quedes en sense de tallar la llana, tornar a enfilar i seguir teixint. Que per cert, jo això veient com és, això li faré
Serà amb nus màgic, no amagaré pas fils, faré nus màgic i s'acabó el que se dava. Vale? Doncs aquí, on te sembla que aquí, Àngela, no hi ha res, l'electricitat electroestàtica s'ha quedat aquí, les agulles queden enganxades. Són unes agulles molt fines, a veure si seré capaç, que tot just ara he obert el paquet. Com que sóc una senyora gran ja no m'hi veig i m'ho he d'apartar. No sé si es veu. Ho veieu? Va agafat per dalt i per baix, aquí posaré el que és la llana i aniré enfilant totes les pedretes. Vale? I miraré d'enfilar-ne moltíssimes, perquè jo conto que quan se m'estigui acabant les crogues, perquè n'he comprat 10 per la meva talla. En principi, al fer servir una agulla més petita entre una cosa i l'altra, també muntaré menys punts d'aquí, o sigui, agafaré la talla que em tocaria, però clar, llavors faria en total, fent matemàtiques, perquè també em he posat a fer mates, perquè a ella li dona 18 punts als 10 centímetres, a mi em dona 17 punts als 10 centímetres. Fent les mates hauria de fer una talla que faria 126 de contorn, i això és molt, jo vull que em faci menys. Igualment me l'anirem provant. Al moment de separar mànigues ella et diu d'afegir no sé quants punts. Ja he fet la matemàtica i jo crec que afegiré 2 punts per cada aixella i s'ha acabat. Sembla que ella te'n fa afegir 6 per cada una, jo crec que 2 punts per cada aixella ja faré. Algú té l'hora de pastilla. Vale? Doncs això és el meu proper projecte. Això serà per al cal on hi ha pèl i alegria, que us podeu inscriure en el meu Instagram, trobareu un link a la meva bio que us porta cap al cal. Bueno, que us porta, en veritat us porta al grup de Telegram que tinc d'Em fa feliç, un podcast de teixit en català, o un grup de teixit en català, em sembla que li vaig dir, vale? I d'allà ara ja no obrim grup nou, sinó que obrim tema. Ja he obert el tema, on hi ha pèl i alegria, on hi ha les meves companyes de cal, que ja estan ensenyant ja les seves llanes o els patrons que volen fer i així. Val? Això és un núvol, és el pa que no es mover, no pica res. I és super lleuger. Em té enamorada de moment. Ja us ho diré més endavant. Doncs així. A més, em suposo que potser arribaré a... Com que la mostra s'hauria de fer en rodó. Jo l'he fet en pla. Jo quan faig el punt revés, el meu punt revés em queda més relaxat que el dret. Jo aspiro que quedi una mica de res més tancat, per això faré la talla que em tocaria si fossin 18 punts i quan arribi el moment de separar, llavors miraré si realment segueixo amb aquella talla o vaig a una talla o me menjo punts d'aquí sota i vaig a la talla que em sembla. Vale? Doncs així. Que potser hauré de mirar també que em coincideixin, perquè clar, posa cada 5 punts, posa una pedreta, hauré de mirar que sigui múltiple també, no? Bueno, això ja ens ho farem venir, que a l'igual agafo i faig algun xanxullo entremig o alguna cosa. Ja veurem. D'acord? Doncs això és el que teixiré. Més cosa no tinc prevista jo ja, perquè em sembla que prou de feina tinc jo ja ara com per agafar i posar-me a muntar més coses. Què tinc en el cap? Perquè aquesta és una altra. Una cosa és el que teixiré i l'altra són les coses que tinc al cap. Què tinc en el cap? Doncs jo en el cap ja tinc el Barcelona Nits. No sé vosaltres. Vaig anar abans d'ahir amb l'Eudal a fer una volta per Barcelona, que quasi ens morim de la calor, que mare de Déu, quina calor fa allà. I vam passar-nos per la lana Lu perquè necessitava per al jersei aquest que faré, necessitaré pels punys les agulles de màniga una mica més petites per fer els punys. Vale? Com sabeu, jo no els he comprat de cop, no m'agraden les desmuntables, aquelles petitones amb el cable petit. A mi m'agraden les de Xiaohu que fan la forma aquella i és fixa, perquè aquestes a mida que les vaig necessitant doncs me les compro. I aprofitant que estàvem a Barcelona i vam a un restaurant que estava molt a prop,
Doncs vaig anar a l'Arena i me vaig comprar l'agulla. I vaig preguntar, per casualitat no sabràs pas quan sortiran els expositors? Dic, normalment ve a ser cap al meu cumpleaños la setmana que ve. I diu, jo vaig preguntar-ho també aquesta setmana perquè no hi havia la Chiara. Diu, vaig preguntar a la Chiara aquesta setmana i em va dir que aviat ja sortien. Diu, jo conto que la setmana que ve. Si Déu vol, creuem els dits, la setmana vinent tindrem els expositors pel Barcelona Nits. Jo aniré de divendres a diumenge. Si veus aquest podcast, ja estem parlant la primera setmana de setembre i necessites on quedar-te a dormir, busca'm a Instagram i envia'm un missatge, o si és del grup de Telegram digue'm alguna cosa. Allà ja ho he dit, ningú s'ha manifestat, de moment som en total 4 persones. Si veig que la segona setmana de setembre ningú més diu res, agafarem un pis per 4 i s'ha acabat, i aquí pau i després glòria. Coses xules que m'agradaria fer pel Barcelona Nit. Us ensenyaré llana, segurament gravaré llana i gravaré això. El que sí que m'agradaria molt, perquè una cosa que m'agrada molt dels festivals és que veus molts projectes teixits, perquè la gent va a lluir. Anem a lluir, que sí? Doncs el que em faria molta il·lusió és que si em veus per allà no esperis que jo t'ho pregunti i si no digues, Àngela, t'explico el que he teixit? I jo agafo i us gravo. Igual que no us estranyeu si m'acosto i perdona, això tan xulo que portes, et fa res que t'ho gravi? I m'expliques què és, amb què ho has teixit, com qui fa un podcast. Això m'he teixit és tal patró, de tal persona, ho he teixit amb tal agulla, ho he teixit amb tal fibra, m'ha agradat, no m'ha agradat, segurament t'ha agradat perquè si no no te'l posaries al Barcelona Nit, te'l posaries un altre dia, perquè anem a lluir, val? Doncs això és una cosa que m'agradaria fer. Igual que jo us vaig dir, m'agradaria organitzar un sopar o alguna cosa, estic mirant a veure si ho aconseguim. Si no, potser podríem fer una quedada de la gent que segueix el meu podcast. No sé com ho veieu vosaltres. Doncs així. Volia donar les gràcies a tothom que segueix el podcast, als nous subscriptors, als que em porteu veient des del principi, a les meves noies del grup de Telegram d'Em fa feliç, perquè em fa feliç tenir-vos allà i veure com xerreu i interessant que és. Aprenem molt les unes de les altres perquè aquí ningú va ensenyar a ningú, vull dir, aquí som un grup de gent i ja. Segurament per al CAL on hi ha pèl i alegria acabarem fent una quedada online, no sé si el dia 1, potser hi ha una custom party, el dia 1 o el dia 2 no crec, o potser sí, o el dia 3 després, no sé, ja veurem, ho acabaré d'organitzar. Entreu al grup i ja us n'entereu, vale? I poca cosa més. Ara ja queda un més farragós, que és la feina d'editar, i ja està. Moltes gràcies per aguantar-me la xapa, espero que us hagi agradat, espero no trigar tant i que la vida em passarà per davant, però espero gravar just d'aquí un mes, estaríem parlant finals de setembre. Potser podrem avançar alguna cosa més de què acabem fent ben bé pel Barcelona. I ja està. Deixeu-me algun comentari, subscriviu-vos, feu comentaris que m'agrada molt veure'ls, els contesto sempre, em fa super il·lusió llegir-los. I ja està, si teniu qualsevol altra idea, qualsevol cosa que em pugui ajudar o el que sigui, aviseu-me. Moltíssimes gràcies a totes i fins a propera. Adeu!